La força que té la ideologia republicana i el moviment obrer a principi del segle XX a Menorca provoca que durant gran part de la Guerra Civil l'illa es mantingui en el bàndol republicà, fins a febrer de 1939, en el que finalment les tropes de Franco entren en l'illa, iniciant-se un període d'aïllament i autarquia. No és fins a la segona meitat del segle XX quan s'inicia una lleugera recuperació que donarà lloc a la Menorca actual. L'inici de la democràcia, l'auge d'una indústria cada vegada més modernitzada com el del calçat o la bitxuteria, o el desenvolupament del turisme són algunes de les causes d'aquesta recuperació. La cultura, a partir d'aquesta segona meitat del segle XX, també viu un moment d'apertura. Assistim a un major interès per l'estudi, la conservació i la difusió del patrimoni cultural menorquí i a la ruptura total de l'art anterior academicista de cànons establerts mitjançant un canvi en el llenguatge plàstic i l'auge de la llibertat creativa de l'artista. I es passa d'una producció d'influència impressionista amb importància del paisatge i la captació de la llum, creat amb una pinzellada lleugera, com veiem en les obres de Vives Llull o Torrent, fins a les segones avantguardes com l'informalisme o l'abstracció, amb el grup Menorca dels anys 60, en el que es perd pràcticament tota referència figurativa i adquireix protagonisme el color, la matèria, el concepte i el gest lliure. Així, a partir dels anys 70, s'obre un camí que arriba fins avui en dia caracteritzat per una gran varietat de propostes artístiques molt innovadores. Destacant l'art més crític i compromès amb la societat del col·lectiu Els Mussols dels anys 70 o l'art més individualitzat de Vives Campomar.